Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i anunciàvem que avui volíem parlar, xerrar amb Amanda, Amanda, companya d'amics, amigues de la Terra, ací a València. Bon dia, Amanda. Bon dia, què tal? Bon dia. Anem a parlar amb tu. Fa uns mesos, unes setmanes, que xerràvem i presentàvem amics, amigues de la Terra València i parlàvem al voltant d'una campanya que anàveu a iniciar o que s'anava a iniciar al voltant de les macrogranges i mira la que salia després, Amanda. Sí, sí. Sí, totalment. Sí, com et deia, quan xerràvem per parlar, per concretar esta entrevista, et deia, primer et vaig a preguntar, Amanda, per què et pareix tota esta polèmica que hem viscut als mitjans des de la setmana passada, crec que va esclatar, la setmana passada o l'anterior, ja, amb aquestes declaracions tretes de context del senyor Alberto Garzón i que, diguem-ne, el lobby de la indústria càrnica va tractar d'aprofitar, no, Amanda? Sí, exactament. Si sí, sí, ha explotat aquesta gran notícia, en part, jo també diria que és per tota la tergiversació que es va fer del que va dir el ministre i el que no va dir i com es va expandir totes aquestes notícies falses i després els anàlisis, no, que es feren de part d'alguns periodistes de com tot això havia passat i com tot s'originava en una empresa càrnica que va començar a expandir aquesta notícia falsa mitjançant vots, mitjançant notícies pagades a través del que se veu a Windows i diferents fórmules per a fer creure que Garzón deia que la carn que s'exportava d'Espanya era de poca qualitat, però en realitat ell estava parlant de macrogranges, no? I deliberadament decidiren no utilitzar aquesta paraula en aquestes notícies per a confondre, no? Perquè al final el que es tracta és de mostrar tanta informació que les persones no sàpiguen ja de què s'està parlant i de confondre termes tan bàsics i tan fàcils d'entendre com la diferència entre la ramaderia intensiva i la ramaderia extensiva, no? Amanda, i si comencem per ahir, per aclarir aquests termes, de què parlem quan parlem de macrogranges i de què parlem quan parlem de ramaderia intensiva i de ramaderia extensiva? Val. Les macrogranges és el nom popular que se'ls ha donat, no? Aquestes grans explotacions industrials o intensives que el que fan és emmagatzemar animals, no? I tindre'ls tancats, que no es poden moure, que no van a veure mai la llum del dia, que no van a passejar mai i que en cicles molt, molt curts de creixement els fan ja tindre preparats per a portar a l'escorxador, no? Comentàvem l'última vegada que en 100 dies els porcs ja estan llestos per a l'escorxador. En el cas de les aus, dels pollastres broiler, en 50 dies ja estan llestos també. I la ramaderia extensiva és una pràctica ancestral que s'ha fet des de fa mil anys, que consisteix en tindre uns animals que pasturen lliures per les diferents zones geogràfiques on s'ha practicat de manera tradicional. I el que es fa és un ús molt més lògic, no, diguem, tant dels recursos com dels propis animals, no? Perquè els recursos que s'utilitzen per alimentar aquests animals són les pròpies pastures, no, que hi ha lliures, o el sotobosc, que també ajuden a controlar potencials incendis, i els recursos hídrics també es fa un maneig molt més lògic i sostenible, i també la qüestió del benestar animal, no? Que se parla molt d'això. Ahir, per exemple, a la notícia d'Apunt va néixer de part de la conselleria dient que respectava el benestar animal, però benestar animal i macrogranges no es podria utilitzar a la mateixa frase, no? És incongruent, perquè aquests cicles tan curts fan que els animals es desenvolupen d'una forma tan ràpida que és antinatural per a ells, i en el cas dels pollastres, per exemple, molts se'ls trenquen els ossos, no poden caminar perquè engreixen massa ràpid. Aleshores, benestar animal i pollastres broiler o macrogranges no va junt, bàsicament.
Amanda, quan parlàvem l'altra vegada també aprofitàvem la presentació, com dèiem, d'amics, amigues de la Terra a València, perquè iniciàveu també una campanya precisament sobre aquest tema sí, al País Valencià. Ens estaves parlant d'una informació que apareixia a Ir a Punt, que nosaltres llegíem també al Salto, al voltant d'una instal·lació, d'una macrogranja de pollastres, si no m'equivoque, d'aus al Farrací. Jo sí que et volia preguntar, podem parlar d'aquest cas concret, si vols, també, o donar la informació que tinguem, però quina és la situació de la ramaderia així al País Valencià, de la ramaderia extensiva i de la ramaderia intensiva, de les macrogranges? Com estem al País Valencià en relació a aquestes instal·lacions? Doncs, respecte a altres regions de la resta de l'estat espanyol, es podria dir que la nostra producció intensiva o industrial és residual, no?, comparada amb aquestes altres regions que són les grans, diguem, productores, com per exemple Aragó i Catalunya, que cadascuna té uns 8 milions sols de porcs. D'aus no ho sabem perquè solen ser molts més milions. Però encara i així, si al País Valencià es comptabilitza més o menys que tenim uns 23 milions d'animals comptant tant porcs com aus, no? Perquè les aus se tenen en molt major nombre. Has dit 23 milions? Sí, comptant també les aus, no sols els porcs. Porcs tindrem 1.200.000, més o menys. Comptant que són 5 milions de persones al País Valencià, podem veure que fan una pressió, no?, sobre els recursos, perquè en moltes poblacions hi ha una pressió molt real sobre els recursos hídrics, com el cas del Pont, que consumeix aigua com si fos torrent, perquè tenen, crec que uns 40.000 porcs. O sigui, el cas del Pont és un exemple molt extrem, però sí que tenim aquesta presència, no? I el que ens preocupava a nosaltres, així, amics i amigues de la Terra, i el motiu per què començarem aquesta campanya va ser perquè veiem que les zones limítrofes amb aquestes regions com Castella-La Manxa o Catalunya són on hi ha una major presència de ramaderia industrial. Per exemple, la plana d'Utiel-Requena, també les comarques del nord de Castelló com els Ports, l'Alt Maestrat. Totes aquelles parts tenen molta més presència d'aquesta ramaderia industrial i per això exigim la moratòria, perquè seria com el pròxim territori al que aquesta indústria vindria a fer les seues, a fer el seu treball, no? Aleshores, a l'hora que denunciem aquesta part, també parlem del paper que té la ramaderia extensiva. I a l'informe que presentarem al desembre, la ramaderia extensiva, la ramaderia del País Valencià, una oportunitat per a la transició agroecològica i extensiva, el que dèiem és que la que encara resisteix amb molt de treball, no? Però la que resisteix encara és la ramaderia ovina i caprina, perquè ha vist el seu nombre d'animals reduït i el nombre d'explotacions, però encara respecte a altres resisteix, perquè en canvi la ramaderia extensiva porcina sols hi ha una granja, un projecte al tot el País Valencià. Aleshores, fem això, denunciar a la vegada que proposem, perquè sabem que hi ha alternatives que són molt més sostenibles i justes també per a les persones, no? No hem d'oblidar que quan fem aquesta denúncia no és sols una denúncia per els impactes ecològics, per els impactes en el benestar animal, sinó per els propis impactes socials, perquè aquesta ramaderia industrial el que fa és acumular els beneficis econòmics en poquetes mans i produir una escala de tancament de granges familiars molt important, que també va associada al tancament de negocis locals, perquè al final aquesta ramaderia industrial està destinada a les grans superfícies com els grans supermercats. Per exemple, una de les empreses més importants és Incarlopsa, que se li diu l'escorxador de Mercadona, perquè produeix tota la carn industrial per a Mercadona. Aleshores, en aquesta situació en la que, per exemple, ahir Intermón Oxfam trau un informe i diu que 10 persones més riques han duplicat la seva riquesa mentre el 99% més pobre, el resta de la humanitat, hem perdut poder adquisitiu, hem de fer aquesta denúncia també i de dir que la ramaderia extensiva
el que fa també és repartir la riquesa. Sí, anava a dir-te, ens deies, no només denunciem, sinó que fem propostes. La proposta que realitzeu des d'Amics, Amigues de la Terra va més enllà de demanar aquesta moratòria per a aquestes instal·lacions, per a aquestes macrogranges. Per a on va, si és així, Amanda? Sí, també en les peticions de l'informe que presentarem, altra vegada el mencione, la segona petició és un fons de transició justa per als ramaders i les ramaderes, no? Perquè hi ha persones que, per desgràcia, es veuen obligades a continuar en aquest model, no? Perquè, com comentàvem a l'última entrevista, aquest model es basa en la integració, no? Una empresa ve i et dona els animals i tu tens la teva infraestructura. I al final tens com un deute perquè tu has fet la teua granja, l'has construïda i el que estàs fent és simplement engreixar els porcs o els pollastres i després vendre'ls. I si hi ha algun problema, un sobrecost és per a tu. Aleshores, aquests ramaders i ramaderes intensius es poden trobar a situacions en les que els costa eixir d'aquest model. Aleshores, demanem un fons de transició per a que aquelles persones que estiguen interessades en deixar de produir de manera intensiva i passen a la ramaderia extensiva troben el suport institucional per a poder fer aquesta transició, perquè també tindrà un cost econòmic que s'ha de superar, no? Sí, anava a preguntar-te ara, o vaig a preguntar-te perquè des de el lobby de la indústria de la carn s'estan tractant de traure l'argument de que són necessaris per a democratitzar, diguem-ne, el consum de carn per a tota la societat, per a que tot el món tingui accés a la carn. No podem negar, crec jo, Amanda, i si és així me corregixes, que sí que hi ha una diferència de preu entre, diguem-ne, la carn d'esta ramaderia intensiva a la carn de major qualitat de la ramaderia extensiva, no? Exactament. I si hi ha una diferència de preu, no sols és per la forma de producció, que clar que quan es redueix el nombre d'animals, finalment el preu final de la carn va a ser major, no? Però també cap a on van les polítiques públiques. Si nosaltres analitzem a qui van destinades les ajudes de la PAC, del Pacte Agrari Comú d'Europa, van sempre a les grans productores, a les grans empreses que fan una agricultura o ramaderia industrial, a pesar de que la ramaderia industrial sabem que és un negoci molt lucratiu. Aleshores, això fa que aquest preu d'aquest producte es pugui baixar. Si, en canvi, les polítiques públiques, els diners públics de tots nosaltres es destinaren a aquests fons de transició o directament a les xicotetes productores, tant agricultores com ramaderes, aquest preu baixaria, però al final respon a les mateixes pressions dels propis lobbies, no? I ho veiem en els diferents sectors. Ara també estava aquesta denúncia de que la pròpia Comissió Europea volia incloure l'energia nuclear i el gas com una energia verda. Això respon també a pressions de certs lobbies. Aleshores, d'alguna forma, també han pogut perfilar cap a on van les ajudes de la PAC. I és ahí on hi ha molta gent treballant, no? Per exemple, totes les persones de Por Otra PAC que estan fent pressió perquè això té unes conseqüències directes en els consumidors i les consumidores que es veuen obligades a consumir aquesta carn, en aquest cas, no? D'una molt baixa qualitat perquè no poden accedir als altres productes que no estan financiats amb els nostres impostos. Al final el que ens estan dient és que li importa gens el que menja la gent amb pocs recursos, no? Exactament, sí. Per desgràcia, al final les persones amb menys recursos són les que tenen menor capacitat d'elegir i acaben comprant aquells productes que s'adapten al seu poder adquisitiu i que sempre són els de pitjor qualitat i menys sants, no? Com totes les farines refinades i tots els productes aquests que no haurien de ser la base alimentícia, però si no tenen una altra opció, acaben escollint això, no? I és el que també s'ha de lluitar i s'està fent per a que tot això canvi.
Amanda, abans de que se'ns passi el temps, jo sí que et vull preguntar per aquest cas que explicàvem que apareixia ara a les notícies. Què ens pots contar d'aquesta instal·lació d'Alfarrasí? Doncs aquesta instal·lació, aquesta macrogranja d'Alfarrasí, és una més de les moltes que pot haver ara mateix en licitació per ampliació. Ens va arribar una notícia i poguérem veure que aquesta macrogranja es va a quadruplicar, no? Va multiplicar per 4 la seva capacitat, va tindre fins a 152.000 pollastres broiler en 5 a 6 cicles de producció, i mencionar que els pollastres broiler són una espècie modificada per a que creixi molt ràpid, com hem dit abans, en 50 dies, i s'utilitza tant el mascle com la femella, no? Perquè abans la indústria utilitzava la femella per als ous i el mascle per a carn, però aquesta espècie, diguem, és una varietat modificada per a seguir els interessos i les necessitats del consumidor, no? Que vol un pollastre d'una certa envergadura, d'un cert pes, i per a reduir també els costos, com comentàvem. Es tracta d'una macrogranja que tindrà, pues, i té ja uns impactes, perquè està alimentada a base del que sabem que són pinsos de soja, no? Que produeix tota aquesta problemàtica de la desforestació als països on se produeix la soja, no? Brasil i Argentina. Aleshores, és un model que incentiva i empitjora el problema que tenim molt greu de crisi climàtica, i que finalment ens porta un producte de baixa qualitat i que no hauríem d'estar enfocant el nostre consum cap a això. A més, a l'estar quadruplicant la seva capacitat, es va instal·lar sobre camps de cultiu que porten abandonats des del 2015, segons la notícia. I això va també en contra de tot el que hauríem d'estar fent, perquè hauríem d'estar fent una transició a models de producció locals on no depenguem de productes exteriors, i en canvi aquesta macrogranja mostra el que s'està fent, tot el contrari. Dependre més de productes exteriors que venen de molt lluny, tapar terra fèrtil per a ficar macrogranges o zones industrials, i finalment tindre menys resiliència per a futurs possibles escenaris en els que hi hagi, per exemple, un esdeveniment catastròfic climàtic, o no ens arriben el transport per la crisi energètica. I això és una cosa que és de l'avui, està passant ara. Aleshores, no és una cosa que podem posposar. Hem de ficar-se ja a treballar, però la Generalitat està accedint a aquestes ampliacions que van en la direcció oposada. També mencionar que aquesta macrogranja passarà a consumir més de 11 milions de litres d'aigua en una població de 1.200 persones. Així que també veiem com ahir estan en perill els propis recursos hídrics. Mira, anava a preguntar-te que com havia respost l'administració, diguem-ne, a esta campanya iniciada per Amics i Amigues de la Terra, però ja m'estàs dient que pareix ser que no han prou valentia, no, Amanda? Sí, per la part de la Generalitat Valenciana la declaració d'emergència climàtica en paper està, però no està tant en accions, no? Perquè en les accions es hauria de reflexar almenys que es fan esforços cap a no permetre majors ampliacions d'aquesta indústria, i en canvi, per la seva banda, han dit, no, que respecta la declaració d'impacte ambiental i que té en compte tant l'impacte mediambiental com de benestar animal. Però com ja comentava abans, el benestar animal és que és una broma dir això, i l'impacte mediambiental, aquesta declaració té uns requisits que són un poc amplis i que després no tenen a lo millor la capacitat de comprovar si s'està fent, no? Perquè volem també saber si després es fan inspeccions i després es comprova que realment això que exigeix en aquesta declaració d'impacte ambiental es compleix o no. Molt bé, Amanda, se'ns va acabant el temps. No vull que se't quede res per dir, que afegis que és el que cregués convenient, i per suposat que li digués a l'audiència on pot trobar més informació, com pot contactar amb Amics i Amigues de la Terra i participar, per exemple, d'esta campanya de la que estem parlant.
Sí, ara mateix, avui, de fet, tenim a les 6:30 una assemblea de benvinguda que farem de forma telemàtica per Zoom. Si hi ha alguna persona que li avisca participar en aquesta campanya, ens pot escriure un e-mail a valencia@tierraencastellà.org i si no, a les xarxes socials, al Twitter som Amics País Valencià i a Instagram i a Facebook Amics de la Terra Valencià. Aquesta campanya està començant, com comentàvem, i és la part positiva que qualsevol persona que s'acosti pot aportar les seues idees i les seues propostes i estem obertes a tot. Gràcies. Sí, Amanda, abans d'anar-te'n, tenim un oient que vol directament fer-te una pregunta. Ho traguem en antena i te la fa directament. Bon dia, buenos días. Hola, ¿qué hay? Una pregunta breve. Me ha parecido entender, porque también en otro medio, en televisión, escuché que hay un término medio entre ganadería extensiva y lo que conocemos como macrogranjas o ganadería industrial. Es decir, una especie de macrogranja, pero que los animales pueden salir o pueden pasear en algún momento, o no están todo el tiempo entre cuatro hierros desde que se les pone allí hasta que se les lleva al matadero. ¿Es cierto eso? Es decir, ¿hay macrogranjas, ganadería extensiva y un término intermedio? Te contestan Vale, nada más. por la ràdio. Amanda. Sí, està el que se diu la ramaderia semiextensiva, però que no té res a veure amb una macrogranja. Són els règims en els que els animals no estan sempre lliures, que passen cert temps tancats, per exemple, en alguna època de l'any o en algun moment al llarg del dia, però continua sent un règim extensiu perquè els animals sí que ixen. La ramaderia intensiva, com la coneguem, pot ser a diferents escales, no? Pot ser de 2.000 animals, de 1.000 o de 4.000 o d'inclús 7.000 i en aquests casos no solen eixir a l'aire i no se podria dir que és un terme intermig, és o intensiva, semiextensiva o completament extensiva. Sí, anava a preguntar-te que en quant a, diguem-ne, condicions mediambientals, este tipus de ramaderia, com podríem qualificar-la? És a dir, el que parlàvem de recursos, parlaves abans de l'aigua, el que es parla de contaminació per purins i tot allò que involucra la ramaderia intensiva, esta semiextensiva de la que estaves parlant ara, o que estàvem parlant ara, que preguntava l'oient, com la podríem qualificar, Amanda? Doncs sempre millor que la intensiva, això està clar. També cal dir que el món rural i la seva realitat geogràfica és molt diversa, no? Aleshores, no pense que es poden fer generalitzacions i dir això és exactament el millor, això és exactament el pitjor. Cada realitat de cada zona geogràfica tindrà unes necessitats, però el que sí que sabem certament és que aquesta ramaderia industrial a grandíssima escala, com estem veient, és el que no és possible continuar amb ella i després en la resta és el que s'ha de fer és establir un diàleg amb els propis productors i productores que també tinguin l'espai per a contar la seva realitat, no? Perquè també hi ha persones i xicotetes granges que produeixen de forma intensiva. Això també existeix. Aleshores, la realitat és molt diversa i cal escoltar a les diferents veus per a veure també quina és la necessitat d'aquest territori i què pot el territori també acumular o quina capacitat té de tindre aquest impacte constant. Doncs Amanda, ara sí, ja no te furtem més temps. Ho deixem per ací i segur que tornem a parlar. Una abraçada i moltes gràcies per atendre a Lliure Directe Ràdio Clara. Moltes gràcies a vosaltres. Salut. Lliure Directe Ràdio Clara, xerràvem, parlàvem amb Amanda, companya d'Amics, Amigues de la Terra, ací, al Lliure Directe de Ràdio Clara. Continuem al 104.4 la freqüència modulada, a les www.radioclara.org, a lliuredirecte.info i a les aplicacions gratuïtes al vostre telèfon mòbil.